Benvinguts i benvingudes al programa Ajudem-nos, una iniciativa de la Diputació de Girona amb el suport de productors i petits empresaris per superar els reptes actuals derivats de la crisi econòmica de la Covid-19. En el programa d'avui us presentarem la iniciativa Gavarres Kilòmetre Zero, que ha engegat el Consorci de les Gavarres amb l'afany de reforçar el consum de productes locals i de qualitat de la zona. I a més, descobrirem la cuina del vent de la mà de l'Associació d'Empresaris d'Hostaleria de l'Alt Empordà. Neix un nou projecte per promocionar els productes de proximitat i donar suport als productors locals del massís de les Gavarres. El Consorci ha creat la plataforma Gavarres Kilòmetre Zero per conèixer la varietat de productes ecològics i de qualitat dels sectors que han continuat treballant en aquesta crisi del coronavirus per poder comprar-los. Per ara ja s'hi han sumat 16 productors locals de diferents sectors que ofereixen productes de tota mena, com olis i derivats de les oliveres de Can Solivera, vi de pagès, conserves i verdura de Calàvia a la Conca de Tinar, petites explotacions ramaderes d'ovelles per a la venda de carn o l'elaboració de productes derivats de la seva llet, com mascases de cruïlles o can Villonga a Cassà de la Selva, entre moltes altres coses. El projecte s'enmarca en el Pla Estratègic Gavarres 2020 de promoció del territori i s'assuma a la campanya Ajudem-nos, impulsada per la Diputació de Girona i amb la voluntat de potenciar l'economia circular. Doncs d'això mateix tractarà l'espai d'avui a Plató, Gavarres Kilòmetre Zero, una plataforma que ha facilitat una mica més la vida del productor i també del consumidor, una estratègia que des que van iniciar no han parat de créixer. I ens acompanya a aquesta hora l'Anabel Marín, és tècnica de desenvolupament local del Consorci de les Gavarres. Benvinguda. Hola. Precisament ara dèiem que això no ha parat de créixer. Des que nosaltres vam poder fer un seguiment a l'inici d'aquesta campanya, eren uns 16 productors locals. De quina manera ha anat creixent aquesta llista? Com s'ha anat ampliant? Bueno, mica en mica els productors van anar contactant. Ara de 16 hem passat a 31 i encara tenim alguns pendents per afegir. Bueno, és això, una miqueta anar creixent així. Ha estat el boca a orella? De quina manera s'ha anat engruixint tota aquesta plataforma? Molta gent ho veu per xarxes, per internet, també a través de la Diputació, i contacten. Jo crec que aquesta és la manera més gent ens ha portat. Ha tingut més sortida. Sí. Dels productes que ara comentàvem, que foren part d'aquest Gavarres Kilòmetre Zero, aquesta plataforma, quins diríeu que han estat els que han tingut més sortida, si en teniu dades d'això, i quins exemples podem posar? Bueno, tenim diversos productes, no? Tenim, dins del sector agroalimentari, tenim la part de begudes, de vins i cerveses, fruites i verdures, mels, melmelades, pans, bueno, hi ha de tot tipus. Clar, nosaltres no tenim ben bé dades de quins són els que han tingut més sortida. No t'ho sabria dir ben bé, però sí que tenim constància al Consorci que ens han trucat algunes persones preguntant-nos pels mateixos productors, no? Pensant que a través de nosaltres podien fer la compra, però nosaltres hem dit no, heu de contactar amb els productors. Clar, hi ha tot un procediment. Sí, que sí, clar. No així, dèiem, no, precisament aquesta via de productor-consumidor, que seria doncs, directament sense aquest intermediari que poden ser doncs, les botigues físiques. A més d'aquestes adhesions, heu comptat també, de fet, amb una novetat que crec que és interessant comentar, de no productes alimentaris dins d'aquesta plataforma, sinó artesanals, que també s'hi han volgut adherir. Exacte, sí, comptem amb una miqueta d'artesanals. De fet, bueno, amb l'Associació de Terrissers de Quart, l'Associació de Ceramistes de la Bisbal també, i bueno, amb algun fuster artesà que s'hi ha adherit. Teniu constància això de com ha passat, de que volguessin formar part, si se'ls ha facilitat des d'un inici o van ser ells mateixos que van proposar-ho? De fet, nosaltres ja vam contemplar una miqueta el tema de l'artesanat i vam fer una categoria i a partir d'aquí doncs, va començar a sumar-se gent. No? I un cop ja hi ha Aquari, també la Bisbal. No? Ara parlaves precisament del sector agroalimentari. Quin paper diries que té dins mateix de les Gavarres tot aquest sector, no? La importància de l'alimentació, no? El producte alimentari, però aquest producte de quilòmetre zero? Bé, certament, les Gavarres
massís, no? Espai natural protegit, són molt forestals i hi ha molt de bosc. Llavors, tot el que és més producció de fruites, verdures, etc., es troba més a la plana. Tot i que nosaltres sí que hem contemplat tots els productors que estan en els municipis gavarrencs, que no necessàriament han d'estar dins de l'espai natural protegit, però dins del massís, doncs sí que hi ha més la part de bovins, per exemple, o de les cabres, que ens ajuden a mantenir els espais nets i, bueno, això també afecta la prevenció d'incendis. Precisament, lligat a això, aquesta iniciativa, dèiem, se suma a la campanya Ajudem-nos, el mateix nom que aquest programa d'aquesta casa, amb la voluntat, dèiem, de potenciar aquesta economia circular. De fet, un dels projectes que avui no podem oblidar ni tampoc obviar és el que ara comentaves, no? Aquest paper important que tenen els ramats de foc, que els anomeneu així una mica, per fer aquesta prevenció d'incendis, aquest sotabosc que hem d'estar també sempre alerta durant, sobretot, aquesta època de l'any. Sí. De fet, Ramats de Foc és una iniciativa que és de la Fundació Pau Costa. Nosaltres, com a Consorci de les Gavarres, hi hem col·laborat, per exemple, cofinançant un tancat per Làctics Pauet. I ara que tinc en ment, tenim això, dues iniciatives al Consorci que col·laboren amb els Ramats de Foc. Una és a Can Vilallonga, una finca que gestionem nosaltres des del Consorci. I bé, aquí tenim una pastora d'una finca veïna, que el que fa és pasturar les seves cabres pel nostre territori, per la finca de Can Vilallonga, i així mantenen els espais i mantenen el paisatge i actuen també prevenint els incendis. Perquè, bueno, el sotabosc, el bosc mediterrani, i rebrota i... I tot i aquestes èpoques de pluja que hem tingut, si encara ho comentàvem, s'ha d'estar alerta. Sí. Precisament, dèiem, aquesta campanya s'emmarca únicament en aquesta situació actual. No sé si vosaltres hi veieu futur de seguir comercialitzant d'aquesta forma, que sigui també una nova via, no?, per poder arribar a nous clients, també a través d'aquesta plataforma web. I tant. En definitiva, això ho haurà de decidir cada productor, no?, perquè nosaltres al final només facilitem el contacte. I al final aquesta iniciativa ha estat una molt petita iniciativa per intentar contribuir i ajudar el sector en un moment tan dur com el que ha estat el de confinament, no? Però bé, és una cosa més això dels productors. Nosaltres, per part nostra, sí que mica en mica intentarem avançar. Mirarem també de col·laborar amb la xarxa de productes agroalimentaris del Baix Empordà, la xarxa Tràmac, aviam en quin sentit hem de seguir avançant. Per tant, es podria ampliar, és a dir que... Sí, tant, vull dir, terreny per explorar sempre n'hi ha, no? De fet, el Baix Empordà ja porta temps treballant en això i, bueno, clar, hem de veure quines són les implicacions, com podem col·laborar, com es pot generar tot aquest teixit. Per tant, plataforma oberta per qui ens estigui veient i vulgui, i tant, doncs, formar-hi part, no hi hauria cap problema. Doncs, Annabel, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos avui. Parlàvem d'aquesta plataforma Gavarres Kilòmetre Zero, aquesta iniciativa per acostar tot aquests productors també als seus clients. I ara mateix, alerta, perquè seguim ampliant aquesta llista de projectes que han nascut durant aquests mesos d'emergència sanitària. I ara toca embrutar-nos una mica les mans perquè viatgem fins a l'Empordà per conèixer de prop la cuina del vent. La cuina del vent neix de la inquietud d'un col·lectiu de professionals que creuen la gastronomia com a eina d'expressió d'un clima i d'un paisatge en comú, l'Alt Empordà. Tota la complexitat i varietat és el que omple els contrastos de la seva cuina. A més, s'engendra en una tradició de mar i muntanya, però evoluciona amb les tècniques més avantguardistes de l'alta gastronomia. Compta amb un grup de professionals i establiments d'alta qualitat que tenen la voluntat de compartir coneixements i fer participar tothom qui vulgui del projecte a través de xerrades, seminaris i mostres que tenen com a funció millorar la qualitat del servei i fer més forts els vincles establerts a través de l'ofici. La cuina del vent compta amb el suport de l'Associació d'Empresaris d'Activitats d'Hostaleria de l'Alt Empordà i de l'Escola d'Hostaleria de l'Alt Empordà i està format per professionals de diferents branques de l'hostaleria que amb l'objectiu de promocionar la terra, la cuina, la cultura, la tradició i la feina ben feta volen compartir i exportar arreu les arrels i la peculiar personalitat de l'Alt Empordà. Sí, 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 no, ja m'ho van sortir,
volem fer alguna cosa així. Cuiners i gastrònoms també han hagut de repensar el seu dia a dia durant aquest confinament. Avui ens trobem a Figueres, a l'Alt Empordà, al restaurant Can Jeroni. I avui volem embrutar-nos les mans mentre ens expliquen la cuina del vent. Som-hi! Bé, doncs ja som aquí. Hola, Roser! Hola, Georgina! Escolta'm, què és això que té tan bona pinta? Mira, com que són la setmana de Sant Joan i Sant Pere, us hem fet unes coques. Perquè jo he vingut aquí a conèixer la cuina del vent, però m'interessa també embrutar-me una mica les mans. Clar, i tant. Ara en Guillem ens tallarà la coca perquè la cremarem, la de crema. Hola, i te donarem. Hola. I te donarem la crema i la cremarem. Molt bé. M'has preparat algun davantal per posar-me jo I també? I tant, el davantal de la cuina del vent. Com un davantal de tota sí, la vida. Sí, normal. No? I tenim aquesta forquilla entremuntanada amb la E d'Empordà. El símbol? Sí. Genial. Escolta, ara que m'estic posant el davantal de la cuina del vent, explica'm exactament què és això. Doncs la cuina del vent és una branca gastronòmica de l'Associació d'Hostaleria de l'Alt Empordà. Exactament. Com desenvolupeu el que és tot aquest engranatge, tota aquesta identitat d'aquí de casa vostra? Doncs nosaltres el que fem és mirar molt el producte d'aquí de la terra i intentar comprar sempre al mercat i producte de proximitat. Tant sigui peix, carn, com verdures, com làctics, el que sigui. Venim d'una crisi, d'uns mesos confinats i tot això complicat, també... Complicat, molt complicat. M'imagino que ho esteu notant al sector. Molt complicat. Explica'm com ha estat aquest retorn. Anem fent cosetes, perquè I això... I tant. Tu m'expliques, després parlarem amb el Guillem perquè també ens expliqui la seva, la sí. seva experiència. Li dono la volta? Sí. Aquí mateix? Sí. Gira-la cap amunt, cap avall. I mira. Som-hi. Jo aniria fent ziga-zagues, Georgina. Vinga. Vinga. Això ho he de fer jo? Sí, vale, doncs i tant. M'expliques, m'expliques. Ara em deies, tornada a la realitat, aquesta nova tornada normalitat. A la realitat amb, tots, amb tota la problemàtica, bueno, amb tot el que hem de fer de, tot, de totes les mesures preventives, que és molt important. I, bueno, i hi ha poqueta feina, Georgina. Ho esteu notant? Fas molt bé, eh? Què, com ho veus? Jo molt bé. Però m'estic passant o no? No, no, molt vale, bé, vale, molt vale. bé, Georgina. Preta una mica més fort. Una mica més fort. Molt bé. Escolta'm, clar, el que han estat aquestes mesures, no? Perquè tot això m'imagino que també s'ha fet feixuc, no? Sí, haver de tornar sí, d'aquesta sí, forma. Sí. Ah, mira, nosaltres avui mateix portem mascareta a la cuina, sí. no? Que és, no és massa complicat, còmode, eh? Còmode, sí, no és. Sí, sí. Per mi... Explica'm, de fet, estem ara mateix a Figueres, aquí al centre, perquè esteu ben bé al centre. La gent, nosaltres estem a tocar de França. Esteu notant també que amb aquesta obertura de fronteres la gent s'anima o no? Aquesta confiança. Digue'm, i tant. Jo faria piquets, que queda molt monos. Ah, val, canviem. I fes tot al voltant. Vinga. Som-hi. Doncs sí, gràcies a Déu ens han obert. Preta, preta. Apreto. Molt bé. Doncs ens han obert ja la frontera i la veritat és que és un... Hem respirat, eh? Entre que ja poden venir gent de Barcelona i el francès, sobretot el francès es nota molt aquí al mercat, perquè nosaltres estem aquí davant del mercat Exacte. De la verdura de Figueres, de la plaça del Gra. Mercat. I la plaça Catalunya. Mercat de fruita verdura, i verdura. Exacte. I parlant d'això, sí. la importància, no? Del la importància del francès. Local. La importància del producte també en els vostres plats, dèiem, la cuina de l'Empordà, perquè tinc entès que fa poc heu signat un manifest, no?, on, bé, de fet, iniciaríem aquesta col·laboració també doncs, per intentar potenciar el que dèiem, el producte local d'aquí de l'Alt Empordà. Sí, hem signat un manifest amb la DEO Empordà i la cuina de l'Empordanet. Tot això ve lligat des dels sopars maridats que se'ns van troncar, se'ns van... Espatller i ara, si vols fer ziga-zagues, ah, com abans, dins? Sí. Ah, doncs molt bé. Bueno, a veure, molt bé. Se'ns va espatllar tot el dels sopars maridats perquè tot just començàvem amb els cellers a fer els sopars maridats i va començar el coronavirus i es van haver d'anul·lar. Segurament, Georgina, ara començarem cap a l'octubre a tornar a fer aquests sopars que es van quedar parats. És a dir, que... L'estiu queda totalment sacrificat, no? És a dir, l'estiu ja ens en podem oblidar.
Sí. D'aquests sopars maridats. Sí, no, els sopars maridats a l'estiu fem un peron perquè al tenir tot el turisme i és una reactivació per la gent, sobretot d'aquí, que coneixi els nostres vins. Quin és el següent pas? Tu diràs. Perfecte. I ara cremarem la de crema. Escolta'm, està molt bona pinta, això. Ei. Ah, ara ho cremarem, ho cremarà el Guillem? Cremarem, sí. Molt bé. Escolta'm, Roser, també a conseqüència, no, dèiem, d'aquesta situació, després sí que endolcirem una miqueta el moment, però sí que cal comentar la realitat també dels establiments aquí a casa nostra. No? Em comentaves quanta gent sou normalment treballant en aquesta cuina. Nosaltres, i quanta gent sou ara mateix? No, l'establiment normalment és 4 treballadors, 2 a fora i jo i una rentaplats a dintre. Ara actualment som 2, una camarera i jo. Perquè la situació és complicada, no hi ha les mateixes reserves, no s'ingressen els mateixos diners, i el més complicat és qui vindrà a l'estiu. Aquesta és la pregunta que ens fem tots. La gent farà vacances, no farà vacances, després d'aquests 3 mesos de confinament... Bueno, hem d'anar fent i anar veient. Enllaçat amb el que havíem comentat, vosaltres esteu molt ben localitzats aquí al costat del mercat, dèiem, d'aquí de la ciutat de Figueres. Com d'important és aquesta sintonia, no? Productor-cuiner, no? Vull dir, aquest vincle que hi ha de tot el cicle. És una unió que sense ells no podríem cuinar, o sigui, com més bo és el producte, menys coses has de fer a la cuina. És molt important tenir un bon producte, i un producte fresc i de proximitat. Buscar aquell productor de confiança, això és una cosa que vosaltres ja fa temps que teniu. Sí, és que nosaltres, la nostra cuina és de 4 generacions. Pensa que ja la meva... Hi havia una tia que ja venia a plaça. Vull dir, els coneixem a tots. Amb un anem a comprar les tomates, a l'altre anem a comprar els pebrots, a l'altre li comprem els cargols, a l'altre li comprem... les figues, que fem figues confitades. Cadascú té la seva cosa, igual que cada cuina, doncs en Guillem fa una cuina més moderna i jo faig una cuina més antiga. Més, i no per això deixa de ser més o menys bo. Clar, 4 generacions, em deies? Sí, de dones cuineres. De dones. Això és importantíssim, sí, no? Sí, venim ja de molta història. Sí, sí, sí. I, bueno, i suposo que amb mi s'haurà acabat, perquè a la meva filla no li agrada gota cuinar. Què dius ara? No hi haurà continuïtat? No, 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 crec que no. Però, bueno, es continuen fent els plats de les iaies. Sí. La gent segueix volent aquest tipus de plat, la cuina tradicional catalana. Vull dir que això és una cosa que en principi no morirà, no? Jo crec que no. No. No, i ara aquesta gent més joveneta la fan més moderna, però això no morirà mai, jo crec. La reinventen, no? Claro. Li donen un parell de voltes. Doncs som-hi, Guillem, escolta'm, crec que ara també és interessant conèixer una mica la teva situació, la teva experiència, perquè vosaltres al Vora Mar esteu a Portbou. Sí. Clar, això és a costa, és diferent. Seiem? Seiem? Esperem a la Roser, que ara de seguida ens servirà aquesta copeta de cava. Però per conèixer una mica també com ha estat aquest confinament, aquest desconfinament i aquesta represa on ens trobem ara. El confinament ha estat molt dur, perquè nosaltres vam fer una inversió molt, molt important en el negoci. És un negoci familiar, també la primera generació són els meus sogres, i ara hem agafat una miqueta el negoci, el que és el meu cunyat, la meva dona i jo. I el confinament ha estat molt dur, perquè no pots ingressar, els bancs t'exigien els pagaments igualment, però bueno, ara això sembla ser que va una miqueta a la baixa, perquè ja podem començar a facturar una miqueta. La resposta a l'hora d'obrir, bueno, el client ens està responent força bé, la gent té ganes de sortir i accepten les noves normatives. Creus que el fet d'estar a prop del mar és un avantatge? Ara per ara sí, ara per ara sí, perquè tant de temps tancada la gent a casa, té moltes ganes de platja. Busquen, la gent. Busquen, no? Sí, sí. La proximitat del platja mar. I natura, paisatge. Totalment. Perquè de fet a l'Alt Empordà el que tenim és paisatge, tant sigui mar com la zona més muntanyosa, no? Mar i muntanya. Mar i Mira, muntanya. Precisament. Si haguéssim de dir un dels plats allò estrella típics d'aquí de l'Alt Empordà, mar seria muntanya, aquest? Mar i muntanya. Mar i muntanya. Sí, jo no sóc de l'Alt Empordà, però sóc un enamorat des de sempre dels mars i muntanyes, i em fa moltíssims. Tant freds com calents,
quan parlàvem amb la Roser ens ha comentat, no?, que tu feies una cuina més moderna. Mm-hmm. Què podem degustar, què podem provar al Vora Mar? Què podem provar al Vora Mar? Doncs mira, al Vora Mar ara mateix estem servint des d'un tartar de tonyina amb algues i tobiko wasabi. Un plat que entrarà nou ara, mira, en primícia, per tots vosaltres. Farem un tartar de meló, uns canelons de pernil d'ànec amb tartar de meló, unes gambes marinades i una sopeta de meló. Mm-hmm. Tenim un altre mar i muntanya. Sou de xarxes socials? Vull dir, sí, aquests bastant. Dies el fet de seguir en contacte, no?, amb la gent, amb els clients. Bueno, i sobretot xarxa social molt amb el tema de l'associació d'hostaleria i la cuina del vent. Hem tingut moltíssima formació. Hem treballat molt. Sí, sí. Online, tot això, amb tot distància. Online, tot com online. Ha estat? Molt productiu, molt productiu, i la veritat és que ens ha servit molt a l'hora de reobrir. La incorporació d'aquestes xarxes socials, d'aquestes noves tecnologies, no sé si això li veieu continuïtat també al que és formar part, no?, de la gastronomia. Home, sí, és molt important avui en dia el tema de la xarxa social per donar-te a conèixer. I en aquest cas, amb tot el que hem patit d'estar confinats a casa, ens ha servit molt per el que et comentava, pel tema formació. Tu ets de fer receptes d'aquelles allò per xarxa social, directes? Perquè n'hem vist molt, hem vist molts cuiners i cuineres. Jo, de fet, aquest confinament m'he format tot el que he pogut, però principalment he disfrutat dels meus dos nens petits amb la meva dona a casa, que malauradament moltes vegades no podem fer. Ha estat una altra manera també de... Ha estat una altra manera de viure. Sí. Sí, sí, i tant. Doncs mira, ja tenim a la Roser. Hola. A punt. Hola. Escolta'm, què ens portes, cava? Una mica de cava perquè provarem aquestes coques, no? I tant, i tant. Vinga. Va, Guillem. Jo? Endavant. Vinga. Talla la que més ràbia et faci. Quina matem? Home, jo la cirereta, home, no? Home, sisplau, no? La típica, no? Oh, aquest brioix, molt bé. Fins aquí el quart programa de l'Ajudem-nos. Tornem la setmana vinent amb un nou capítol per seguir coneixent el bo i millor de casa nostra. Tria productes i serveis d'aquí. Ajudem-nos. Diputació de Girona.